Wake it up.
Tenim per a vosaltres o què? You
Hi ha algú que tingui el CD aquí a l'altre de la fila? Qui no el té? Mira, mira. Anirem donant més, o sigui que els que no tingueu, ja sabeu.
I com a celebració us regalaré una altra. Què havia faltat? Mira elles aquí, És un puqui, està camuflat, però... Mr. Dave Parker. ¿Sí? No. Pues sempre m'equivoco. Això és perquè no veig el repertori des d'aquí. Una versió de soul que surt també el disc, que la cantarà la Gemma. Sure. Aplauso grande, hombre.
No habla tu idioma.
Young Miss. Young Miss. Let's go with it.
Bueno, yo también la que mandaba, no quiero que se aprenda, tío. Mejor no, Go. Bueno, esta es la final que està sent una barra per l'altra. Bueno, no ho fem mal, Ven, tú no, no vale. eh?
Bé, anem acabant amb un instrumental que es diu Casa. Hi ha alguna jove massatgista? Hi ha una altra rampa aquí a bateria. No cola, no? Sí.
Vale, que lo habéis sisplau. Esto no es serio, ¿eh? Sometimes I'll get a good feeling. I'll get a feeling that I never had before. I just wanna tell you right now I really do believe that sometimes I Gràcies per la veritat. Es un mercadillo.